El projecte municipal Futur de Can Anglada 2030 posa en marxa una casa d'oficis al districte 2. Aquesta iniciativa permetrà que 16 joves menors de 25 anys d'aquest sector de la ciutat es formin i treballin en les especialitats de fusteria d'alumini i rehabilitació d'edificis. Actuaran en diversos locals d'ús social cedits per la Societat Municipal d'Habitatge, tant a Can Anglada com a Torresana. En aquest cas, la importància són aquestes tres idees, la formació, l'aprenentatge i l'ocupació, i fer-ho en el mateix barri on vius, la qual cosa el que fas és millorar aquest sentiment de pertinença, de conèixer més el barri, de transmetre un missatge al teu entorn, al teu veïnat, que estàs treballant pel teu barri i l'estàs millorant. Apostar per la gent jove i apostar per gent que potser pues, no li ha anat bé a l'escola i tal, perquè tingui un ofici, i un ofici que els propers anys serà molt necessari, perquè tots sabem que totes les ciutats les vivendes han quedat una mica, no?, amb una edat important, s'han de rehabilitar tant les habitatges com les comunitats, i jo crec que tenen un futur esperançador. Formació, aprenentatge i ocupació són els pilars d'aquest programa que permetrà millorar l'ocupabilitat d'aquests joves millorant aspectes del seu propi barri. I em va interessar perquè és un ofici en el qual actualment no es pot accedir perquè jo estic fent fusteria d'alumini i no es pot accedir per FP. I doncs ho vaig veure interessant perquè hi ha molta oportunitat de treball per a joves. Dejé de trabajar porque este curso me puede abrir puertas para la vida, para el futuro, ¿me entiendes? Y por esto lo estoy haciendo, porque me interesa y me gusta mucho, y también porque tiene 6 meses de formació i luego 6 meses de pràctiques. El cost total del projecte és de gairebé 250.000 euros. El Servei d'Ocupació de Catalunya finança el 90%. La resta va a càrrec de Foment de Terrassa.